les portes dels que seran les vacances per molts ciutadans i a la tornada, òbviament, la tardor en la que vostès saben que es celebraran eleccions al Parlament de Catalunya, com he manifestat en diverses ocasions. Toquen la tardor, es faran a la tardor. És normal, per tant, que hi hagi un procés a totes les formacions polítiques en aquest moment de confecció de les seves candidatures. Jo diria que pràcticament la totalitat de forces polítiques, excepte el PSC, parlo com a primer secretari del partit, ja té confeccionades o mig tancades les llistes. Nosaltres tot just no hem començat. Començarem a fer les llistes a la tornada de vacances. En aquest sentit, he tingut unes converses amb Xavier Sabater, primer secretari d'aquesta federació del partit, i l'he plantejat el meu desig de que formalment, quan toca fer-lo, després de les vacances, els òrgans del partit que ho han de fer, però el meu desig de que ell sigui el candidat socialista per a aquesta demarcació de Brasil. Crec que la seva experiència parlamentària, coneixement de la vida parlamentària a Madrid i al Parlament de Catalunya, coneixement de la problemàtica d'aquestes comarques, des del seu joc, en aquest cas, delegat del govern, fa que sigui, entre altres coses, la persona idònia per encapçalar aquesta candidatura en les eleccions que es celebraran.